Tot és un guió quan vol satisfer tothom. I ell creu que és molt millor fer aquest paper. Resulta convincent, fent-se el valent, sap el perill que té. No espera aplaudiments però actua bé. Fingir un paper de per vida és un gran parany, un drama del qual vol sortir-ne il·lès. Mots que s'enfronten amb fets, les víctimes de l'engany actuen amb un somriure imprès. Déu del cel, ajuda'm, mostra'm el sentit d'estar en un decorat que és tot fingit. Tants matins plorant de por i tantes nits que he estat pregant que l'endemà aquests sentiments desapareixeran. Jo no entenc per què em creia complet amb ell. Estàvem sols i no ho dubtava gens. Buscava un compromís que mai no li he vist. Recordo que haig d'oblidar i provo d'enterrar aquest foc intens. Quan fas el rol d'hetero, integres el paper, mai no dius el que vols dir ben bé. Però vindrà l'escena 2, amb la caseta i amb el gos, amb la muller i els dos nens. És el que ell vol i és preciós, però si són quin paper és el meu? És secundari o principal? Jo sóc qui et condemna o qui es queda amb tu fins al final? És cap crim anar perdut? Vols un món que és irreal? Puja el volum, no sentir res, cridar i volar ben alt. Però quan s'acaba la cançó hi ha un silenci enverinat i aviat veuràs que el que amagaves era de veritat. Sents de nou que ets un blasfem, que ets ben boig però que hi pots fer i ballant plegats.